no hi ha hagut idea preconcebuda. Es anaven fent provatures de personatges, de fet. Amb coses tan ortopèdiques com trobar veus. O trobar... No? S'ha treballat molt en el millor sentit, de fora cap endintre. Home, hi ha un... No? El que sí vam fer, que el Pinter sembla que ho demana sempre, és bastants dies de treball a taula. Com per entendre la cal·ligrafia de la partitura, no? Com a primer pas, després... Sí, el que passa que també a l'hora de treballar... Com a contrast, a vegades anava molt bé trobar coses com a contrast amb el teu neguit. I buscar a vegades un contrari, una oposició, no? Allò que pogués ser més irritant per tu, com més lentitud, no ho sé. Jo ara en aquests moments, a hores ara no recordo exactament, però el que sí recordo és això, de fer provatures i no estava massa preconcebut concebut. No gens, jo el que més recordo del procés és que cada dia el xico ens proposava des d'aquí, des d'allà, prova per aquí, prova per allà, li vam donar moltes voltes, el vam sacsejar, això, des de molts llocs, i jo, per exemple, recordo personalment que jo patia perquè veia que això no trobava aquesta veritat orgànica, i recordo una tarda 10 dies abans d'estrenar que em vas dir fes el que et dongui la gana, o sigui, el que vulguis, des d'allà on vulguis i com vulguis. I recordo que em va sortir aquell aristòcrata homosexual anglès que tu no vas parar l'assaig per res, vam tirar tota la funció, jo em sentia d'alguna manera com còmode, bé, a gust, i quan vam acabar vas dir és això, des d'aquí, l'energia, des d'on dius, des d'on ho estàs llançant, però sense l'amanerament de l'homosexual aquest aristòcrata, no? Allò va ser una clau que a mi em va servir molt, perquè, no sé, jo notava que estava transitant per llocs que d'altres dies, per més que assagéssim, no ho aconseguia, no? Això per una banda, i després un altre dia també, si tu, per exemple, vas trobar una respiració, i jo ho vaig trobar amb la mirada. Crec que va arribar un punt que vaig trobar una cosa de mirada, d'una mirada neta, transparent, molt oberta, i això em va venir donat un dia que estava parat amb la moto amb un semàfor i hi havia un indigent sentat en un banc prenent-se un cafè, i jo de cop me'l vaig mirar i ell em va mirar a mi, i aquella cosa burgesa que vaig fer, ai no, que m'està mirant, i de cop vaig dir, no, mira, tal, i me'l vaig mirar, i aquell senyor, amb aquell aspecte que tenia, fotent-se el seu cafè amb llet, em mirava amb una transparència, no em jutjava, no m'estava dient per què me mires, o no sé què passa, no. O sigui, saps? Estàvem allà, mirant-nos, i crec que no ens jutjàvem un a l'altre, no? I això també va ser un punt de clau per mi que em va fer tenir una mirada oberta, que això també ho recordo, que jo et deia, home, però és que el Downey és un tio que es passa la vida refunfunyant, queixant, no sé què, i tenia tendència a fer-lo allò, cap endins, i refunfunyant, i tu em deies, no, perquè ha de ser això un personatge net, obert, i que d'entrada ha de caure simpàtic en l'espectador. Santa contramàscara. Santa contramàscara, clar. Bueno, doncs... A mi em va anar molt bé intentar no fer res lògic. Clar... Que per altra banda, Carles, he de dir que potser no em costa massa. Però més, saps? Allò que dius, calla. Més, allò que dius, calla. Abans de dir bon dia, calla. No pel cantó mètode que potser vol dir bona nit, no. Sinó allò de dir, espera't un moment. Ara se li ha anat, saps? Intentar trobar precisament per buscar aquesta incomunicació, no?